Hola a tothom, benvinguts al meu canal de YouTube. Em dic Carlos, soc del Perú i en aquest vídeo m'agradaria parlar de la meva experiència amb la llengua catalana. De fet, ara estic a Catalunya i per això vaig decidir aprendre el català perquè considero que és molt important parlar la llengua local. De fet, si tu vius a Catalunya, veuràs que per tot arreu tot està en català, no? Els retrats al supermercat, a la botiga, les direccions, i jo crec que t'obrirà moltes portes, no? Per la feina, per fer contactes socials, per integrar-te millor amb la cultura, no? I per gaudir esdeveniments que només són en català, no? El teatre, l'òpera, etc. No? Fa un any que vaig començar a aprendre el català per compte propi, de fet perquè m'agrada en general parlar altres llengües, i ara que estic a Catalunya tinc l'oportunitat de parlar aquesta llengua que m'agrada molt. Però he d'admetre que al començament tenia molta vergonya parlar en català. Podia parlar català, però jo creia que el meu català era parlava molt malament, i fa 2-3 setmanes que vaig decidir parlar només en català perquè considero que si no parlo el català no aconseguiré parlar el català mai, perquè de fet si tu ets castellanoparlant ho tens relativament fàcil, no? Perquè totes les persones parlen castellà i català. Els catalanoparlants no tenen problema de canviar la llengua, però jo crec que és una cosa una cosa personal, no? Si vols integrar-te amb la cultura, has d'aprendre, no? Probablement tens un punt de vista diferent, que està bé, no? Tots pensem diferent, però en el meu cas probablement és perquè m'agrada també molt aprendre altres llengües. I sí, ara estic intentant parlar, no? Per tot arreu en català, i estic molt motivat perquè de fet el meu català està millorant cada vegada més, i ara, per exemple, estic fent un intercanvi lingüístic organitzat per al Consorci de Normalització de la Llengua Catalana, i de vegades estic parlant amb diferents persones, no? que són catalanoparlants, i ells m'estan ajudant, no? A millorar el meu català. Sí, espero que aquest vídeo et va agradar, no? Saps que pots subscriure al meu canal o seguir-me a les xarxes socials. Normalment dono consells per aprendre altres llengües, i jo crec que hi ha molts temes sobre Catalunya, sobre la llengua catalana, que parlaré aviat, no? Faré altres vídeos per parlar de diferents temes, i si tens alguna pregunta, no? No oblides escriure'm, i sí, ens veiem, fins a la propera, i adeu!